Hola i benvinguts a un nou debat obert. Aquests dies hem pogut viure molts canvis a nivell polític, a Terrassa i també a Catalunya. Sobretot i principalment després de les eleccions del passat 25 de novembre. Uns comicis que han tingut també una incidència molt directa a la vida política de la nostra ciutat, de Terrassa. Per analitzar aquest nou escenari, avui comptem, com sempre, amb la nostra taula de convidats. En el debat obert d'avui ens acompanya el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes. Benvingut. Com estem? També la senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió aquí a Terrassa. Senyora Vigués, bona benvinguda. Gràcies. També el senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya a Terrassa. Senyor Turmo. Hola, què tal? I per últim el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyor Pérez, benvingut. Hola, què tal? Gràcies. Doncs primer de tot m'agradaria que féssim una primera valoració del que van ser aquests resultats a Terrassa i també a nivell de Catalunya. Senyor Aguado. Bé, així ràpidament des de la distància, perquè és veritat que són molts pocs dies els que ens separen de del diumenge 25 de novembre, però el temps i les notícies de pactes doncs ens fan ja mirar amb certa llunyania els resultats. No obstant això, evidentment, no podem doncs, no deixar de fomentar i d'analitzar i continuar-ho fent els propers dies doncs, aquests resultats. No? A nivell local, parlant una mica doncs, en propietat del PSC, del Partit Socialista, doncs, la veritat és que, fent un exercici de comparació fa dos anys a les eleccions del 2010, doncs hi ha una satisfacció per la recuperació del voltant d'uns 7.000 vots a la nostra ciutat. No? Aquí podria jugar, com s'ha dit, el que s'ha anomenat l'efecte Navarro, no? És a dir, que el candidat ha estat terrassenc, però també entenem que aquí s'ha demostrat durant la campanya que el terrassenquisme, en aquest sentit, no s'ha aplicat a les eleccions al Parlament de Catalunya. Si hagués aplicat el terrassenquisme, entendríem que haguéssim anat més enllà d'allò que podríem o podem anomenar l'efecte Navarro. No? De fet, si comparem aquests resultats, veiem que en proporció, sobretot per la pèrdua de vots de Convergència, doncs ha estat equiparable a la resta del país. I entrant ja amb l'anàlisi del país, pensem que és un resultat producte d'allò que s'ha portat a la taula. És a dir, no és un Parlament allò representatiu total dels problemes socials que té Catalunya, no és un Parlament representatiu d'opcions a solucionar la crisi, sinó que és un Parlament representatiu amb allò que ha provocat les eleccions anticipades. No? És allò de dir quina bandera doncs, preferíem o quin era el debat més contundent, que era el tema de la independència en aquest cas. I els resultats, d'alguna doncs, manera, han demostrat això i que, en part, la gent, posat aquest debat que ha centralitzat aquestes votacions, ha preferit votar l'original que no pas la còpia. És a dir, Esquerra Republicana, doncs, que sempre ha mantingut aquest discurs independentista al llarg de la seva història com a partit, doncs li ha avançat, diguem-ne, per l'esquerra en aquest cas, a Convergència i Unió, que diguem-ne, ha incorporat el discurs de l'independentisme als darrers metres de la seva existència. És a dir, la valoració a nivell de país, valorar-ho des d'aquest punt de vista, des de l'analítica no tan social, pensem que si haguéssim tret de l'escenari les paraules independència, federalisme, dret a decidir, i haguéssim anat a les urnes igual, pensem que els resultats haguessin estat uns altres, ens haguéssim centrat tots més en solucionar els problemes de la gent, els reals, els que es viuen avui, els que es viuen ahir i els que es viuran demà, però l'independentisme ha estat damunt la taula i ha proporcionat aquests resultats que, curiosament, ja veurem com acaben els pactes, que hi hagi un partit independentista al govern i una oposició també independentista. Gràcies, senyor Aguado. O si més no, al cap de l'oposició. Senyora Vigués, suposem que la seva serà una lectura diferent d'aquests resultats electorals a Terrassa, sí, i també a nivell global. Sí, a més amb el punt d'autocrítica que trobo que ens toca fer a tots els partits, perquè de vegades, si algú volgués reconstruir els resultats electorals, pel que han dit doncs, alguns líders polítics de partits aquí representats i d'altres doncs, no representats, no s'ensopegaria res, no s'assemblaria amb el que és el resultat real. Jo recordo amb això una frase que sempre m'ha agradat del president Kennedy, que deia doncs, la victòria té molts pares, però la derrota doncs, és òrfana.
i per tant doncs, cap problema per la nostra part doncs, de fer doncs, l'autocrítica que ens correspon amb tots els matisos. El resultat que hem tingut, m'agradaria començar primer doncs, a nivell general, no és el resultat que desitjàvem, i això doncs, no ens n'hem d'amagar. No respon a la majoria excepcional que es va demanar durant la campanya electoral, i el Parlament sorgit de les urnes no és el Parlament que nosaltres haguéssim volgut. Dit això, seria absolutament injust tenir un sentiment de frustració. Per desena vegada, Convergència i Unió ha guanyat les eleccions al Parlament de Catalunya i ho hem fet clarament. La diferència, doblem el segon partit i tripliquem i quadripliquem els altres, i això són números que hi són. Per tant, jo voldria dir que no ens hem equivocat en convocar les eleccions. Arrel del nou escenari sorgit doncs, amb l'11 de setembre, doncs, calia un full de ruta nou. Un líder s'arrisca i el president Mas doncs, ho ha fet. I per tant, calia veure quina era la fotografia real de Catalunya. I la fotografia real de Catalunya que tenim avui doncs, és la que dibuixa doncs, el Parlament. I els ciutadans han dit que sí, però endavant amb un procés sobiranista, però no sols, no sols. Ens han dit que el poble de Catalunya té dret a decidir el seu futur, el dret a decidir és un procés ja imparable, tenim 1.112.000 vots, Esquerra Republicana doncs gairebé 500.000 vots, i bueno, què ens ha passat? Quins són els factors que poden haver doncs, tingut el resultat que hem tingut amb aquest exercici d'autocrítica que penso que tots els partits hem fet? Miri, nosaltres no érem prou conscients que els vots obtinguts el 2012 podien ser prestats. I partíem d'un sostre de 62 diputats. I aquest sostre no era real. Aquells vots eren per fer fora el tripartit, no eren vots independentistes. En primer lloc. Després, en un moment de patiment de molta gent, en un moment de govern de 2 anys de retallades, doncs amb un govern molt difícil, potser la gent no ha entès o nosaltres no hem sabut explicar que Catalunya genera prou recursos per no estar així i que l'únic camí és generar els recursos propis. Un altre element d'autocrítica, i el vull fer, ha desorientat el fet que dintre mateix de la Federació de Convergència i Unió hi hagués gent de Convergència Democràtica que digués una cosa i que Unió no fos prou clara en aquest mateix sentit. La informació apareguda en El Mundo també l'hem posat sobre la taula, l'hem de posar sobre la taula, ha fet molt mal, ha influït i ha influït molt. El tema de la por, ens faran fora de la Unió Europea, el referèndum no és legal, canvis de cognoms, les pensions, tota aquesta història. Finalment, doncs, molta gent ha votat Esquerra Republicana, i això ens ho han dit votants d'Esquerra Republicana, perquè tenien por que el president Mas a última hora es faria enrere, com s'està demostrant doncs, en aquests primers dies, passada aquesta primera setmana, no és així. Per tant, el poble ens ha dit dues coses, i n'hem de prendre nota. No fer sols el procés sobiranista i prudència amb els temes socials. I això ho vull deixar aquí. Clar. A nivell de Terrassa, i vaig molt ràpid perquè no vull sí, pas monopolitzar un les minut, paraules de tots, Vigués. Un minut, sí. Guanyem les eleccions, encara que hàgim tingut una davallada, Convergència i Unió hi guanya les eleccions a Terrassa, enfront del PSC, Esquerra Republicana és la força que més creix, però és la cinquena força de la ciutat, per darrere del Partit Popular i d'Iniciativa per Catalunya Verds i també el PSC. A la primera corona traiem resultats molt potents, Convergència i Unió treu resultats molt potents, però s'incrementa la participació, si un cas després en parlem, del tema de la participació, com pot haver influït, i del tema de les enquestes. Però hi ha un traspàs de vots a Esquerra Republicana que queda com a segona força política. Segona corona, Sant Pere, Pere Parres, Can Ullell, Cementiri Vell, ens passa pràcticament el mateix. Esquerra Republicana és la continuació sent la segona força política. En la tercera corona, altres barris de la ciutat, bueno, nosaltres hem vist durant la campanya electoral molt arrelat el tema de la por. Això ho hem vist durant la campanya i no hem estat capaços doncs, de convèncer en aquest sentit. Efecte Navarro, n'hi ha hagut, però no prou potent per decantar la balança dels resultats perquè el PSC jugava a casa. Gràcies, senyora Vigués. Senyor Turmo, és el seu torn per fer aquesta primera lectura, aquesta primera valoració més general. Sí, m'havia estructurat una primera intervenció de valoració, però començarem per
enllaçant amb la part final de la intervenció de la representant de Convergència i Unió. I és curiós, perquè tot i que les dades són objectives, aquí quasi pràcticament estaríem parlant en definitiva de números, com les valoracions poden ser molt subjectives i molt interpretables respecte del que han ofert uns resultats. I més que la por, el que ha perjudicat a Convergència i Unió indubtablement en aquest cas ha estat la veritat. Una veritat que no és el que expressaven des dels seus responsables, màxims dirigents, i al capdavant d'ells el senyor Mas i a nivell de Terrassa el senyor Rull, i que altres formacions polítiques sí que hem intentat traslladar. Parlar de la veritat, com el supòsit que feia referència la senyora Mariona Vigués, de que si Catalunya fos independent, indubtablement, i així és la interpretació que se n'extreu de la normativa dels tractats internacionals actuals, Catalunya quedaria fora de la Unió Europea, o que es podrien posar en dubte la garantia del sistema de pensions, de prestacions, etc. Això és posar la veritat sobre la taula davant de determinades afirmacions que després, durant tota la campanya electoral, s'han anat matitzant. Això no s'ha d'oblidar, el que deia Mas al principi i el que va acabar dient, fins i tot rectificant algunes de les seves afirmacions. Entrant ja més en les valoracions, hauríem de fer també una prèvia. Per nosaltres, abans, ara i demà, la prioritat ha de ser lluitar contra la crisi i totes les conseqüències que està afectant a la ciutadania i que ni el representant, no tant directament de PSC ni de Convergència i Unió, ha fet referència pràcticament en les seves intervencions. I aquesta per nosaltres és la nostra prioritat, era i és la nostra prioritat. I en aquest sentit vam estar molt crítics amb una convocatòria d'unes eleccions anticipades absolutament motivada per interessos partidistes de Convergència i Unió i també marcat per una deriva separatista, m'imagino que ells ja valoraran a nivell intern, mal interpretada per part d'aquesta formació política, que també suposo que aspirava, quan parlen d'aquesta majoria extraordinària, sempre utilitzen aquest terme d'extraordinària, que és com més eteri, a una majoria absoluta molt, molt àmplia, i també en certa manera agafant a peu canviat el que fins aquell moment era la principal força política d'oposició, que era el PSC. És a dir, que unes eleccions determinades per interessos de partit, d'estratègia política i no de país. I en aquest sentit, per nosaltres, i com a primera valoració dels resultats, que és un gran perdedor, un gran derrotat, que jo parlaria tant de Convergència i Unió, però com del senyor Mas, en primera persona, i del seu equip més directe, i entre ells, i amb això insistim, el senyor Rull a nivell de Terrassa, que a més, i després de portar-nos per aquest camí, de paralitzar el país, de perjudicar a Catalunya, no han tingut l'alçada política que penso haurien d'haver tingut dimitint de les seves responsabilitats. Ho deia la senyora Vigués, aspiraven a una majoria extraordinària, que entenem que s'ha interpretat com més que absoluta, i el resultat ha estat absolutament desastrós, i no es pot donar cap altra lectura. Han guanyat, sí, però estaven en 62 diputats i ara estan en 50 i aspiraven a una majoria extraordinària. Això són números. Un segon gran derrotat per nosaltres, tot i que a nivell de Terrassa sí que és cert, i això ho compartim, s'ha notat l'efecte del senyor Pere Navarro, que era el candidat a la presidència de la Generalitat pel PSC i l'alcalde de Terrassa en aquell moment. Un segon gran derrotat és el Partit Socialista, que també se li poden donar les lectures que es vulguin, però són els pitjors resultats també de la història de la democràcia en unes autonòmiques. Parlo a nivell de Catalunya, a nivell de Terrassa sí que és cert que el Partit Socialista ha obtingut uns bons resultats i fa una Convergència i Unió que ha guanyat i que també doncs, sembla ser que se n'alegren, doncs pràcticament no hi ha diferències entre els resultats de 2010 i 2012. El PSC, deia el senyor Aguado, puja amb més de 7.000 vots i Convergència i Unió baixa amb més de 6.000 vots, casualment els que puja Esquerra Republicana. No vull fer lectures ràpides, però Esquerra Republicana puja amb més de 6.000 vots i Convergència i Unió perd amb més de 6.000 vots. Respecte al Partit Popular, perquè també hem de fer la nostra valoració, però aquí, insisteixo, el que més ens preocupava era que com a principal objectiu lluitar contra la crisi i ens han portat per un camí que, en definitiva, el que ha provocat és paralitzar el país i pèrdua de confiança i fins i tot generar situacions de divisió a nivell social que en res ajuden. El Partit Popular, tot i que tant de bo no haguessin hagut aquestes eleccions, hem tret els millors resultats de la història. I és així, això és objectiu a nivell de Catalunya, incrementant amb un diputat i a nivell de Terrassa, per primera vegada amb unes eleccions autonòmiques, traiem més d'11.000 vots. Per tant, la nostra valoració, tant de bo no la tinguessin que fer, perquè significaria que no haguessin hagut eleccions, però ja que hi han estat, hem tret els millors resultats a nivell de Catalunya i de Terrassa en número de vots. I una conclusió final respecte a aquests resultats. El poble català ha estat molt clar amb el senyor Mas, a part de que li ha dit que la prioritat pels catalans en aquests moments no són discursos sobiranistes, sinó que es solucionin i es resolguin els problemes que pateix la ciutadania en aquests moments i derivats de la crisi econòmica. També li han dit que no es volen separar d'Espanya, que Catalunya és Espanya.
i la lectura més ràpida. El que podia ser el bloc separatista, per dir-ho o donar-li alguna definició, que havia el 2010, sumaven 76 diputats i ara sumen 74. Per tant, són resultats tan desastrosos que la veritat és que no s'hagi produït cap mena de reacció o presa de decisió com a responsabilitat política per cap dirigent de Convergència i Unió demostra una vegada més fins a quin punt el partidisme de Convergència i Unió els marca la seva agenda política quan el que els hauria de preocupar són els problemes dels ciutadans de Catalunya. Gràcies, senyor Turmo. Al seu torn, senyor Pérez. Jo no sé quines sumes o restes feia vostè, senyor Turmo, però escoltant els meus companys, i si tinguessin la possibilitat de tenir aquí doncs, representants d'Esquerra Republicana o de la CUP, tothom fent lectures positives. O sigui, és allò que moltes vegades a la nit electoral ningú perd, tothom guanya, són lectures que la ciutadania fa, no? És estrany perquè són els 135 escons per tothom i aquí tothom fa lectures positives del resultat electoral. I uns perquè han guanyat, és veritat, perquè tenen més números de diputats i de diputades. Uns altres perquè la ficció de les enquestes, perquè últimament gairebé no ho encerta ninguna, però genera un estat d'opinió i unes estratègies de partit, doncs la ficció de les enquestes, el resultat final no és tan dur com les enquestes predeien. I uns altres perquè han crescut. Alguns resultats històrics, també ens ho podien imputar nosaltres, però vull dir, això no deixa de ser, d'alguna manera, debat polític, que jo no sé si arriba o no arriba a la ciutadania, no? O que en tot cas aparta probablement dels problemes reals, no? Per mi hi ha un element positiu a la ciutat i en el conjunt del país, que és la participació. O sigui, a mi em sembla que per primera vegada són unes eleccions que arriben a nivells de participació molt similars a les que hem tingut a Terrassa o a Catalunya en les eleccions generals. I això és positiu, perquè jo crec que a les de país hi ha persones que voten per primera vegada i que consideren que aquestes són importants per votar, no com altres vegades, perquè diuen aquestes són les eleccions dels catalans. No? Un 70% a les eleccions autonòmiques és un percentatge important. Però al marge d'això situa el resultat de la Catalunya real, el resultat de la Catalunya amb tota la seva complexitat, perquè probablement no és fàcil, i dibuixa un Parlament més cap a l'esquerra. Un Parlament, si la comparativa és amb el Parlament d'on venim, no? Per tant, un Parlament més cap a l'esquerra, increment de diputats i diputades d'Esquerra Republicana, la presència de la CUP i increment de diputats i diputades d'Iniciativa per Catalunya Verds. Ara bé, també situa un Parlament molt més polaritzat, on l'increment de posicionaments independentistes o més sobiranistes, sigui l'increment d'Esquerra Republicana, sigui l'increment de la CUP, també s'acaba equilibrant, acaba tenint una major presència al sobiranisme espanyol, o sigui al nacionalisme espanyol. No? Per primera vegada en el Parlament català hi haurà 28 diputats i diputades que marquen la seva opció política des de la perspectiva, bueno, el Partit Popular amb aquesta línia estratègica de recentralització. No sé si tenen ocasió o no de parlar, però el que avui el ministre Wert ha presentat al voltant del tema del català, al voltant de la llei aquesta de millora de la qualitat de l'ensenyança, que doni-do que podríem parlar i segurament fer un debat monogràfic, situa aquesta estratègia al llarg de la campanya, però molt abans de la campanya també, de recentralització i d'espanyolitzar el català o el que sigui. No? Però a mi el que em preocupa és, d'alguna manera, aquests missatges que alguns partits volien predir el futur ocultant realment el present, col·locant grans cortines de fum als problemes reals que estem patint. Molt d'ells marcats per les polítiques d'austeritat que al llarg d'aquests 21-22 mesos del govern de Convergència i Unió o al llarg d'aquest any escaig del govern del Partit Popular a nivell del conjunt de l'estat espanyol. No? I jo crec que s'ha votat amb diferents claus. O sigui, s'ha votat amb clau
de dir prou, de dir no, de resposta al nivell de les retallades en salut, en educació, en rendes mínimes d'inserció, etc., i també amb la voluntat de dret a decidir, la voluntat de que el poble català tenim tot el dret a que se'ns consulti quina relació volem mantenir amb el conjunt de l'estat espanyol. I per això ens sorprenen una mica els números que el senyor Turmo feia, perquè és veritat... Si es suma al bloc separatista, doncs ho tindré en consideració, però jo no el situo a vostès en el bloc separatista. No, en tot cas, nosaltres ens hem de situar justament amb aquelles forces polítiques que estaven reivindicant el dret a l'autodeterminació i, per tant, el dret a consultar, el dret a portar a la màxima expressió de democràcia de que el poble de Catalunya pugui decidir quina relació vol mantenir amb el conjunt de l'estat espanyol. I això s'ha incrementat, comparativament, em sembla que amb dos o tres diputats més dels que n'hi havia, són 86, 87 dels que n'hi havia amb el Parlament anterior. I aquí és on s'ha de situar nosaltres. Però a mi el que em preocupa, no sé si tindrem ocasió d'aprofundir una mica més, és amb la governabilitat de tot això. O sigui, ara què? No? Doncs per donar resposta a això, senyor Pérez, o a d'altres preguntes, perquè veig que tothom està agafant moltes notes. Si els sembla, fem un segon torn dedicat a aquest bloc, amb el que ja el tancarien i passaríem a un altre tema. Senyor Aguado? No, jo una mica oblides, ja anant una mica més, jo penso que han estat les eleccions més ineficaces de la història de Catalunya. No calia convocar aquestes eleccions veient els resultats. És a dir, si mirem com estava el Parlament abans de les eleccions i el mirem com ha quedat configurat ara, al senyor Mas, en aquesta deriva independentista, no li calia convocar eleccions on tenia també la majoria amb Esquerra Republicana, en aquest cas, per encetar el debat. Pel que fa al dret a decidir, tampoc calia convocar eleccions perquè en els debats parlamentaris, doncs, el dret a decidir havia aparegut darrerament, fins i tot nosaltres, el PSC, havíem dit que estàvem d'acord i estem d'acord amb el dret a decidir de forma, evidentment, legal, que és com s'han de fer les coses, perquè les conseqüències siguin les que se mereix el poble. O sigui, el dret a votar és tenir dret a allò que votes, i l'única manera d'aconseguir-ho és fer-ho de forma legal, no? I per això no calia, perquè si l'estabilitat ara que aquesta que el senyor Mas busca desesperadament ja la tenia abans, si volia tirar per la deriva independentista tenia Esquerra Republicana, si volia continuar polítiques de retallades com s'ha demostrat ara el govern del Partit Popular també el tenia al costat. Vull dir, ara hem vist que passades les eleccions el govern del Partit Popular ja ha començat amb les pensions, ha començat amb els atacs una altra vegada a Catalunya, a la llengua, en aquest cas és un atac totalment, és un atac totalment a la llengua el que ha fet el ministre Wert, i que d'alguna manera això demostra que amb el respecte de totes les persones que han anat a votar, dels milers i milers de persones, i torno a dir, el debat era tensar una bandera o tensar-ne una altra. I aquí pots allò fent l'autocrítica. És evident que nosaltres hem tingut els pitjors resultats de la nostra història, però potser no estem en el pitjor moment de la nostra història, no? Perquè durant la vida de les persones o durant la vida de les coses, els pitjors moments a vegades no són aquells que es visualitzen, sinó els que realment es poden viure i compartir. Per què ho dic, això? Perquè en aquesta tirada de bandera per un costat i tirada per la bandera d'un altre, nosaltres anàvem amb un discurs que no era blanc ni era negre, ni teníem elements tan... Per exemple, l'element aquest del senyor Wert aparegut després d'eleccions, doncs és un element que apareix abans d'eleccions i encara tensiona més aquest debat i encara posiciona més un cap a un costat i posiciona més un cap a l'altra banda. O l'element, aquesta malifeta, doncs, del diari El Mundo, per entendre's, no? Són elements que ens situaven cap a un costat o cap a l'altre, i nosaltres, amb un discurs, diguem-ne, sensat, una alternativa sensata, doncs potser no acabàvem d'explicar, no acabàvem de trobar aquell color que no era el blanc i que no era el negre. Tot i així, hem tingut una petita victòria, si se'm permet, hem guanyat les enquestes. Les enquestes ens donaven per defenestrats, i una de les missions, penso, del senyor Mas i de Convergència i Unió de convocar aquestes eleccions anticipades era destruir el PSC. Se sabia que era un partit en plena renovació, i que convocant unes eleccions, evitant que el Partit Socialista pogués convocar unes primàries que haguessin sigut les primeres a Catalunya, les primeres a l'Estat, exemple de democràcia, sabia que ens agafava, doncs, no anava a dir una frase molt catalana que no la diré, però diguem amb el peu canviat, que és més correcte, no?
I bé, tot i això, doncs bé, per això ho deia al principi, no? Vull dir, hem guanyat les enquestes, som perdedors, evidentment, som perdedors, però perquè per ser perdedors estem en pitjors moments, sinó perquè si comparem amb Terrassa, doncs estem ara en millor moment a Terrassa amb els vots socialistes que no fa 2 anys. I per acabar, m'ha fet molta gràcia una cosa que ha dit la senyora Vigués, que és, m'agrada molt com ha definit la ciutat amb corones. La primera corona, Convergència, sí, ha guanyat, la segona corona, sí. A nosaltres ens agrada més per barris, que és allà on viu la gent, si mira, i no privilegiar la gent per corones pel seu accés al centre o la centralitat. No, m'ha cridat l'atenció. Agafi el criteri d'antiguitat històrica. Vull dir, com més ens allunyem del centre, més vols parlar. Agafi el criteri d'antiguitat de ciutat. Però això ens dona la força o valor, perquè ens dona valor a les nostres idees, que vol dir que nosaltres sí que estem amb les persones. No, a les persones més honestes. Amb això s'equivoca. Però això ve gràcies a això de les corones. Jo no soc monàrquic, també l'he de dir, però m'ha fet gràcies això de dibuixar la ciutat. No, però si agafa el com es defineixen les ciutats a partir d'un primer nucli històric i la resta d'expansió, i vostè agafa i posa els resultats... Sí, no, li respecto, evidentment, la seva política, que ho faria amb corones. A nosaltres ens agrada fer-ho més amb districtes i amb barris. I si vol, li faig amb districtes i amb barris, també. Senyora Vigués, són moltes les coses que s'han de contestar. Sí. A veure, m'agrada l'autocrítica que ha fet el senyor Aguado, de veritat, jo ho he dit amb tota sinceritat. També no és la primera vegada que els socialistes descobreixen mel en una derrota, no? I em sembla que ha sabut situar en aquests termes. No només els socialistes. A veure, respecte, tots es van inflar de dir que el president Mas s'apropiava dels resultats de la manifestació de l'11 de setembre i que no havia sortit al carrer tota la Catalunya real, que la Catalunya real no era aquella. A veure, tots han tingut ara oportunitat a través de votar, i a més amb una participació altíssima de què és el que es votava. I el tema social, com deia el senyor Pérez, ha estat present. Ha estat present i ha estat present molt. Em preocupa perquè aquesta és una tendència del Partit Popular que considero sumament perillosa des del punt de vista de la democràcia, que no siguin capaços de fer autocrítica. Senyor Turmo, vostès han obtingut, no els hi ha anat tan bé, han obtingut un sol diputat només, amb tot el desplegament que han arribat a fer. Un diputat de més, amb tot el desplegament que han arribat a fer. Un de més. I a darrere tenen, que els hi van trepitjant els talons, i jo em pregunto, hauran arribat vostès al seu sostre? Perquè és que a darrere tenen, que els hi van trepitjant els talons, i els hi van trepitjant amb molta severitat, que els destalona un altre partit, que és Ciudadanos. Un partit nou, en el qual... Un partit nou que com a partit nou no sabem massa del seu programa electoral, perquè el que s'han limitat a dir és Espanya sí o no, res més d'això, i corazones partidos i aquestes històries. I a Terrassa també apareix aquest partit. Jo diria que en aquest sentit, Terrassa, senyor Aguado, més enllà que puguem estar d'acord amb els termes de les paraules, de corones o no corones, o barris o el que sigui, però Terrassa ha estat un petit laboratori perquè reflecteix el que és el resultat també de Catalunya en la mesura d'escala local. I també hi ha hagut creixement d'aquests partits. Mai s'ha pogut comparar eleccions municipals amb eleccions estatals ni amb eleccions autonòmiques. Són resultats sempre totalment diferents. Però ho dic, els resultats autonòmics són els resultats que han sortit en el Parlament de Catalunya. Faria una similitud entre les mateixes eleccions. De cap de les maneres, fer una extrapolació dels resultats el que serien unes municipals o els que serien unes eleccions generals. Penso que aquestes eleccions han estat tan excepcionals per tots. Hem vist les enquestes fins i tot han fallat, i hauríem de parlar un altre dia del pes que les enquestes tenen sobre els partits o sobre les estratègies i tota aquesta qüestió, el tema del vot ocult i totes aquestes coses i la participació. Llavors, jo sí que veig una similitud en aquestes eleccions entre el que ha estat el resultat al Parlament de Catalunya i quin és el resultat a Terrassa en quant a creixement de partits o les mateixes tendències, que és l'únic que han ensapegat les enquestes. Ens hauria agradat més a nosaltres que el resultat de Catalunya encara s'hagués assemblat més al de Terrassa, posats a triar. Bueno, però tenia l'efecte Navarra, jugaven a casa, senyor Aguado. Molt bé, senyor Turmo. Sí, jo torno a enllaçar-ho amb el començament de la meva intervenció d'abans, quan feia referència a les dades, i les dades, els números i l'objectivitat és contundent. D'una banda, la senyora Vigués feia referència al desplegament. Penso que qualsevol ciutadà de Terrassa, que durant el període de campanya electoral hagi voltat per Terrassa, doncs haurà apreciat que segurament no era pas el Partit Popular qui tenia una presència més evident a la ciutat des d'un punt de vista de propaganda electoral. Vull dir, les coses s'han de posar sobre la taula. El desplegament l'han fet vostès des de Convergència Unió. Des dels mitjans de comunicació, canals de tele...
I com deia, els números són contundents, i aquí sí que ja, per totes les diferents intervencions que han hagut, en faré referència amb les variacions de número de vots que s'han produït a nivell local. Ciutadans ha crescut en 6.014 vots, Iniciativa en 3.776, el Partit Popular en 1.235, Esquerra Republicana en 6.695, el PSC en 7.193, Convergència i Unió ha baixat en 6.396. Continuem guanyant, malgrat tot i dos anys de govern. La lectura, senyora Vigués, és indubtable. Sí. És indubtable, un resultat desastrós el que ha tingut Convergència i Unió, i li poden donar les voltes que vulguin. Un resultat desastrós, i tenim present quins eren els objectius, no només d'aquesta majoria extraordinària, d'aquest terme que no acaben de concretar mai, sinó d'aquesta deriva separatista i d'aquests plantejaments més enfocats cap a assolir una futura independència de Catalunya, que és el que ha determinat tot això, juntament amb una voluntat, jo no ho expressaria com ha dit el senyor Aguado, però sí d'agafar, i l'expressió sí que l'utilitzaria amb el peu canviat al Partit Socialista, que està en un procés de renovació, de canvis de lideratge, etc., i que penso, des del nostre punt de vista, que en el debat que s'ha produït en aquestes eleccions, doncs els ha faltat definir-se. Per ells és un element de qualitat o de diferenciació. Jo penso que aquí, i malauradament aquest era el debat, era, doncs, en certa manera, saber qui no té cap mena d'impediment en referir-se a Espanya com una realitat. I el PSC amb això no ha estat clar, i aquesta seria la nostra opció. Nosaltres, com a catalans, ens sentim també espanyols, com altres formacions, representants d'altres formacions polítiques. Senyor Pérez, jo, evidentment, vostè farà la interpretació que consideri, però no accepto el bloc en el que ens situen a nosaltres. Nosaltres, com a bloc, estem els que no volem trencar amb Espanya. Hi ha altres formacions polítiques com Ciutadans, penso que PSC també, que no volen trencar amb Espanya, doncs aquest seria el bloc dels que defensem que Catalunya és Espanya i que compartim i el sentiment de catalans i espanyols. No només no trencar amb Espanya, sinó eliminar els nivells d'autogovern que té Catalunya en relació a Espanya. No, nosaltres... Podríem parlar, torno a repetir, podríem parlar... Vostè fa referència a una recentralització que seria absolutament... Doncs, podríem parlar, que és molt significatiu... Molt discutible, perquè vostès interpreten com a recentralització el que serien polítiques d'austeritat, el que seria evitar duplicitats, que tants maldecaps han generat al nostre país les duplicitats administratives. Però, bueno, en definitiva, per anar resumint, perquè també ens allarguem, respecte a les eleccions, i que abans feien referència, tant de bo no s'haguessin produït aquestes eleccions, però a mi, per mi, a títol personal, com a ciutadà, han estat, malauradament, les eleccions més importants que he viscut des d'un punt de vista autonòmic, perquè realment estava en joc trencar o no amb Espanya. Estava en joc, i això ho vaig expressar, ara no recordo si per escrit o en una intervenció, que jo tingués que traspassar una frontera o no per anar a les festes del poble del meu pare, Can Pau d'Escansi. No, aquesta és la realitat, aquesta és la realitat. I en aquest debat s'han situat, sí, i en aquest debat la ciutadania de Catalunya ha estat absolutament contundent amb el senyor Mas, que d'altra banda, tornaré a insistir, no ha estat a l'alçada, no ha estat a l'alçada de les circumstàncies ni de la foto de la seva campanya electoral. I en relació a Terrassa... Ens sorprèn la satisfacció del Partit Popular i Convergència, que ja li va dir la meva presidenta, el senyor Navarro, no són ni carn ni peix, no són ni carn ni peix, i es queden aquí i no... No concreta ni no es mulla. En tot cas, em sorprèn que també estiguin tan satisfets, perquè jo penso que a Terrassa estarem tots d'acord. Es dibuixa un nou escenari polític, evidentment no es poden traslladar els resultats d'unes autonòmiques o unes municipals, però sí que s'apunten unes tendències, i aquí li faré una matització a la senyora Vigués, a Ciutadans, pel menys, pel que jo tinc entès, i pel seguiment que també puc fer de les seves intervencions polítiques com d'altres formacions, és una formació política que jo situaria a l'esquerra, jo ho vaig dir amb el debat que tenia el senyor Canyes al meu costat, a la dreta, curiosament, i que tenia a l'esquerra la dreta catalana, que és el senyor Rull, del nou escenari polític que es dibuixa a Terrassa i que, a més, obre moltes més alternatives i que jo penso que es traduirà en una representativitat molt més variada a l'Ajuntament i que les principals forces, com poden ser PSC i Convergència i Unió, doncs ho tindran certament difícil per poder governar la ciutat en solitari. Això és indubtable. Gràcies, senyor Turbó. Senyor Pérez, deixava abans l'última intervenció dient i què, però em sembla que vol replicar. No, és que després de l'i què hem tornat una altra vegada a la pregunta de l'inici, no? O sigui, la por, senyor Turbó, és que... Quina por? La veritat,
No, deixi'm acabar. Sí, és que neguin la possibilitat de consultar al poble de Catalunya què vol. Aquesta és la por. Que no es creguin, sigui, la democràcia i que consultin. Sí, aquest és el tema. Vostè, no, vostè dona per sentat... En totes les eleccions es pronuncia. No, i el resultat d'aquestes eleccions justament és això, un increment de les forces polítiques que en plena campanya electoral hem reclamat el dret a decidir i el dret a l'autodeterminació i, per tant, que la ciutadania pugui democràticament, que és el màxim valor de decidir què vol, quina relació. Aquesta és la por. Pes. Aquesta és la por, senyor Turmo. Llevat que vostè situï bloc separatista. No, vostè. Pregunti què vol, si vol una relació federal, si vol una relació federal, si vol una relació confederal, o si vol una relació de trencar amb Espanya. O sigui, aquesta és la consulta, aquesta és la màxima expressió. Vostè vol trencar amb Espanya? Aquesta és la màxima expressió de la democràcia. Jo, amb el meu partit, hi ha persones que poden ser independentistes i persones que poden ser federalistes. Vostè. Justament com el resultat d'aquesta Catalunya amb aquest 70% de participació polaritzat. Torno una mica al i ara què, que clar, jo crec que hi ha un problema de governabilitat serio ara amb aquest país, no? O sigui, per mi la força de govern surt molt més afeblida que quan entraven amb aquestes eleccions. Sí, i és veritat, jo crec que són uns, i estic fent una mica de memòria, però crec que són un dels pitjors resultats electorals de Convergència i Unió i ens aniria als anys 80. O sigui, aquí Convergència i Unió surt molt més afeblida i amb un debat intern de la seva coalició serio i important. Vostè feia menció a l'inici entre Convergència Democràtica i Unió Democràtica. Dos, jo crec que hi ha dificultats per crear majories alternatives. Sembla ser, doncs, que Esquerra Republicana de Catalunya garantirà la investidura del senyor Mas i donarà una certa estabilitat amb aquests 4 anys, jo no sé si acabarem els 4 anys de legislatura i, per tant, de suport als pressupostos. Però tres, aquí com hem de fer front a una situació econòmica, una crisi segurament molt més severa, molt més dura el 2013, amb un anunci que 48 hores o 24 hores més tard de la nit electoral del dia 25, el portaveu de govern deia, hem d'aplicar una retallada de 4.000 milions d'euros més. A on? A salut? A educació? Justament avui també que hem tingut els indicadors de l'atur amb aquest país, a Catalunya, aquest i s'han incrementat amb un percentatge significatiu, 5.000 i pico, 6.000. O 6.000 persones més. Com donen resposta justament al tema de més cases desocupades, més habitatges, més famílies que perden. Amb les polítiques d'austeritat que han anat aplicant fins ara el govern que hem tingut a Catalunya, amb les polítiques que, jo no sé, sigui perquè podem fer extensiu, això també, no? Es podrà el rescat d'Espanya per part de la Unió Europea i el que això representa també en quant a polítiques d'austeritat. Estan massa contents els pensionistes amb la pèrdua del valor del poder adquisitiu, amb la congelació, amb l'increment aquest ridícul de les pensions? Sí, aquests són els temes, i això també ho ha votat la ciutadania. També s'ha votat amb aquesta clau. D'aquí el descens dels vots? O els que puguin articular govern, que sospito que serà Convergència i Unió, articulen polítiques diferents a les que hi ha ara, o jo crec que han abocat podent anar amb la línia del dret a decidir, de marcar la data de la consulta o del referèndum 2013-2014, quan toqui, aquí ens tindran al seu costat, però no, on no els acompanyarem ni a Convergència i Unió ni al Partit Popular és amb aquestes polítiques d'austeritat, de pèrdua de drets, de pèrdua de benestar en el conjunt de la ciutadania. Jo estic tremolant quan entri en el debat del Parlament el pressupost del 2013 i situïn menys mestres, menys metges, menys polítiques socials, menys retallades a la renda mínima, més retallades a la renda mínima d'inserció, si hi hagués atur. I això, aquesta campanya no ha servit per fer aquest debat, perquè molts, jo diria que la gran majoria, s'han amagat darrere de la lectura que va fer el president Mas 48 hores més tard de la manifestació de l'11 de setembre, que convoca unes eleccions, i segurament 24 hores més tard d'una enquesta feta allò, un dia més tard, després de la manifestació, de la gran manifestació de l'11 de setembre. I aquest és el problema del país ara, en aquest moment. Gràcies, senyor Pérez. D'aquesta forma posaríem punt i final a aquest primer bloc del nostre debat obert d'avui.
I encetaríem el segon, perquè el que està clar és que aquestes eleccions al Parlament de Catalunya han provocat canvis directes a Terrassa, concretament a l'Ajuntament. Fa pocs dies, el fins ara alcalde, Pere Navarro, renunciava al seu càrrec en un ple extraordinari. I ara ens agradaria saber com afectarà aquest canvi a l'alcaldia a la nostra ciutat, si és que afectarà d'alguna forma al marge del canvi de persones al capdavant de la política municipal, senyor Aguado. No, bé, aquí per començar, que l'escenari polític, doncs, amb la condició de primer secretari del Partit Socialista de Catalunya, de Pere Navarro, doncs, ha portat, ell sempre ha estat i és una persona molt responsable i honesta, doncs, ha portat, doncs, a, diguem-ne, ha concretat molt la seva dedicació i ara vol fer-ho, doncs, des de la seva posició de diputat, treballant pel país i forma part d'aquesta trajectòria, dic, responsable i honesta que caracteritza a Pere Navarro. I és un ple extraordinari on, de forma, diguem-ne, extraordinària, perquè va ser un moment molt, molt emotiu, perquè Pere Navarro, doncs, ha estat, i està, no ho dic, això, ha estat molt bon alcalde per la ciutat de Terrassa, doncs, que produeix un relleu a l'alcaldia. És evident que quan es produeix un relleu a l'alcaldia, doncs, i aquesta persona, doncs, que agafa les responsabilitats d'alcalde, doncs, té unes responsabilitats en el govern, doncs, aquestes responsabilitats, doncs, passin a mans d'un altre regidor o regidora, no? I a partir d'aquí, doncs, pot ocasionar algun canvi estructural en el cartipàs municipal que així, doncs, succeirà tal com ha manifestat el futur alcalde Jordi Ballart. Gràcies, senyor Aguado. Els pregaria ara si unes intervencions més breus. Ens queden aproximadament 10 minuts de programa i, per tant, hauríem d'anar escurçant les intervencions, senyora Vigués. Sí, jo penso que el ple extraordinari de divendres 30 va costar molt d'arribar, que des de finals de setembre, en què es va anunciar, doncs, que el Pere, perquè per mi també és el Pere, com vam dir l'altre dia en el ple de renúncia, doncs, que l'alcalde deixaria l'alcaldia, s'ha viscut amb un interinatge que penso que no és bo, que no ha estat bo ni pel propi Pere Navarro ni ha estat bo per en Jordi Ballart, no, i m'imagino que Pere Navarro deixar l'alcaldia el dia 30 de novembre. Sí, però aquesta situació d'entremig s'ha fet com molt llarg. L'alcalde està de campanya, hi és, no hi és, tots hem vist que en molts moments... I molts regidors en campanya, tots els regidors estàvem en campanya. Si em deixa acabar, de senyor Guada, si em deixa acabar de fer la meva valoració. No, nosaltres no entenem, perquè si la decisió ja estava presa, doncs no ha plegat abans, no entenem les formes en com s'ha caracteritzat el relleu. Ho dic de veritat, i penso que tant pels ciutadans com també, no sé si per l'equip de govern, però per les pròpies persones no s'ha acabat de portar bé, és la nostra opinió. Però això no embruta que el Pere Navarro ha estat un bon alcalde. I això ho pensem els que l'han votat, els resultats els tenim, la majoria dels ciutadans, però també altres persones que no l'hem votat i que hem tingut ocasió de conèixer-lo, doncs, des de que era regidor de Cultura fins després, doncs, com jo mateixa, com a company, primer com a regidor de Cultura, després com a alcalde i com a company de consistori. No? Amb totes les diferències ideològiques del model de ciutat, doncs, hem de dir, ja ho vam dir-ho, doncs, divendres, ha estat un alcalde, doncs, que ha estat un alcalde honest, bon comunicador, accessible, cordial, un servidor públic. Analitzant el mandat, jo diria que hi ha com dos parts molt diferenciades, però que les mateixes circumstàncies han fet que fos així. Dues terceres parts del mandat, còmodes. La gestió del sí, la ciutat ha crescut, èpoques dolces econòmicament, potser amb alguna fins i tot, doncs, extralimitant-se econòmicament, doncs, amb algunes coses, amb un creixement demogràfic potser també desmesurat, moltes inauguracions, però de fet ha vingut aquesta darrera part, no? Aquesta quarta part, que ha estat la gestió del no. I això, doncs, s'ha posat en evidència les febleses del creixement i la necessitat, doncs, d'un altre tipus de gestió, el que ha obligat, m'imagino, a l'equip de govern a ser creatius i a gestionar, doncs millor. Pel que és, s'han aconseguit coses, sobretot en l'anterior mandat, en parlàvem l'altre dia, el pacte per la ciutadania, el pacte anticrisis. Jo diria que en aquest mandat hem estat menys dialogants, l'equip de govern ha estat menys dialogants. Aquella mà estesa, doncs, del ple d'investidura no s'ha acabat de realitzar i m'agradaria que a partir d'ara, doncs, sí que es realitzés. Gràcies, senyora Vigués. Senyor Turmo, el seu torn. Sí, ara també no em quedava clar en quin sentit plantejava la pregunta, perquè tot just abans d'entrar comentàvem que em vaig allargar en excés divendres passat en el ple de renúncia del senyor alcalde, llavors tampoc intentaré
intentaré enfocar-ho d'una altra manera. Nosaltres durant campanya ja hem assenyalat que Terrassa, malauradament, i com a conseqüència de la convocatòria de les eleccions anticipades, havia estat colpejada dues vegades en aquest escenari polític. Una perquè com a ciutat de Catalunya es veia afectada per la paràlisi i la desconfiança que generava aquest acte de responsabilitat del senyor Mas, i una altra perquè, en definitiva, i així ho vam expressar el mateix divendres, a Terrassa ha perdut un alcalde, independència de qui l'hagi votat o no l'hagi votat. El senyor Pere Navarro era l'alcalde de la ciutat de Terrassa, i és indubtable, i per això la nostra intervenció es va formular en els termes que es va formular, que hem rebut crítiques, però també d'altra banda felicitacions divendres passat, aquest ple extraordinari ben motivat, indubtablement, i no es pot donar una altra lectura com a conseqüència directa de la convocatòria anticipada d'eleccions, perquè si no, no es hagués produït la circumstància que el senyor Pere Navarro acabés sent el candidat a la presidència de la Generalitat pel PSC, i no s'hagués donat la circumstància de la seva renúncia, totalment comprensible, quan parla de la incompatibilitat no formal sinó funcional per dedicació entre aquesta responsabilitat política i l'alcaldia de Terrassa, que porta que finalment renunciï a l'alcaldia i que aquesta es materialitzi i es formalitzi en el ple extraordinari de divendres. Però no hem d'oblidar d'on venim. I insisteixo en les intervencions que he fet abans, que potser soc molt contundent, però venim d'una irresponsabilitat del senyor Mas, que mogut per interessos partidistes i per pura estratègia política ens porta on s'han aportat per res. I aquí no passa res, i segueixen, diuen que fan autocrítica, però en el fons acaben fent valoracions positives i acaben parlant de que en el fons el que es tracta aquí, el que Catalunya ha assenyalat és que volen que aquest camí es faci un recorregut conjunt, comú. Parlem del senyor Navarro, em sembla, no? Sí, sí, parlem del senyor Navarro, però jo situo la situació des del nostre punt de vista. Hem arribat aquí com a conseqüència d'uns actes previs, i que en aquest cas la màxima responsabilitat és del senyor Mas, i per tant no podem fer una valoració positiva, perquè com vaig dir divendres, què és el que ens uneix amb el senyor Navarro i amb tots els companys regidors de l'Ajuntament? El que ens uneix és Terrassa i el compromís per millorar Terrassa cadascú des de les seves posicions, i amb això el senyor Navarro, i ho vaig destacar, ha estat una persona que s'ha caracteritzat pel seu municipalisme, pel seu terrassenquisme, per la seva capacitat de diàleg. Llavors crec que ara no toca fer la valoració que vaig fer divendres passat sobre els 10 anys que ha estat com a alcalde. Hi ha coses positives, hi ha coses negatives, hi ha hagut moments més tensos, hi ha hagut pactes de ciutat, però en definitiva, i això penso que és el que nosaltres almenys és el que volem traslladar a la ciutadania, Terrassa per un alcalde com a conseqüència de la responsabilitat d'un president que per motius partidistes i estratègia política ha portat al país en tot un escenari que no ha conduït a res. Seguim estant iguals, s'anuncien moltes més retallades i un escenari de futur molt, molt preocupant per Catalunya. I aquesta és la màxima responsabilitat, senyor Mas i Convergència i Unió. Gràcies, senyor Turmo. Senyor Pérez. Jo entenc el discurs de l'oposició de fer una erosió i una crítica cap a una persona. Vostès pensen que la governabilitat d'una ciutat, d'un país, recau únic i exclusivament amb el seu alcalde, amb el seu president? Darrere hi ha equips, hi ha persones, siguin regidors, siguin regidores, siguin tinents d'alcalde, siguin tècnics a diferents nivells. No? I per tant, que puguin o que col·loquin el punt de mira que l'alcalde ha estat on ha estat en els últims mesos, miri, jo crec que com a estratègia d'erosió i de crítica, etc., no sé si això li comporta més rèdit electoral o no. Em preocupa relativament o em preocupa ben poc. El que sí que és cert és que, no sé, igual algú dels que estem en aquesta taula ho pensava o sospitava, jo els asseguro que no, no? El que pensaven tots el juny del 2011, quan preníem possessió de la nostra acta, quan es feia investidura el senyor Navarro com a alcalde de la ciutat, al moment en què estem ara, avui, inici del mes de desembre del 2012, algú s'imaginava aquesta foto? No, és evident que no. Ara, i parlo de persones, però és que podia encara incorporar elements molt més durs, de situació econòmica, de situació social, etcètera. El canvi del relleu en una alcaldia segurament que no és fàcil mai arreu. Primer per la persona i després, evidentment, per la ciutat. Però relleus a alcaldies hi ha hagut a moltes ciutats, identitat tan important com la nostra i de diferents colors, a Madrid fa 4 dies.
A Madrid fa 4 dies perquè hi ha una persona que opta per fer de ministre. I podríem parlar també molt de la tasca del ministre que havia sigut alcalde fins fa poc. Però a Hospitalet, a Cornellà, a Sant Cugat, per assumir la tasca, la responsabilitat de conseller a la Generalitat de Catalunya. A mi em sembla que, bueno, si vostès pensen que aquest és un exercici de càrrega, de crítica, tal, però el que em preocupa és justament el tema de dir, bueno, en quin paper han d'ajudar els municipis, aquesta ciutat, en un context duríssim, de més crisi, on els municipis ens han convertit de les víctimes de les polítiques i de les retallades d'altres administracions, sigui el govern de l'Estat, sigui el govern català, i per tant la proximitat que comporta justament això. Moltes vegades ens acabem convertint els que tanquen aquesta tisora. El nou alcalde, el proper 10 de desembre, quan es faci la investidura, jo crec que hi ha un full de ruta molt marcat en aquesta ciutat, des del pla de mandat, des del govern, compartit per dues formacions polítiques, on evidentment que haurà de redreçar, que haurà de corregir, sigui perquè la situació, pel que en context, és bastant diferent del que passava el juny del 2011, justament de quan aprovàvem també el pla de mandat i de les perspectives que tindrem al llarg del 2013. Jo no sé què passarà si hi ha un rescat. Si hi ha un rescat, si hi ha un rescat del Partit Popular, probablement això que vostè estava ara acusant a Convergència de les retallades, aplicarà molt més de retallades, m'imagino. Passa que aquí s'han de canviar de polítiques i s'ha de mirar, tenir el punt de mira amb un altre alternatives que existeixen i que vostès es neguen. Gràcies, senyor Pérez. Hi ha paraules demanades, hi ha molts temes sobre la taula, però malauradament no disposem de més temps, ho hem de deixar aquí. Això sí, nosaltres tornarem ja passades les festes de Nadal, per tant, hem d'agrair la presència dels nostres convidats i desitjar també unes bones festes, encara que sigui una mica d'hora, però ja no tornarem fins després de Reis. Per tant, moltíssimes gràcies un cop més, gràcies per la seva atenció i fins al proper Debat Obert.